El sector de la moda de Catalunya ha incrementat gairebé un 30% la seva xifra d'exportacions en els darrers 5 anys, superant els 5.000 milions d'euros el 2018. El repte de que moltes pimes del sector s'inicin a l'exportació. Necessitem també que moltes de les empreses exportadores esdevinguin exportadors regulars i necessitem incrementar la xifra de vendes a altres mercats fora de la Unió Europea. Quin és el futur del sector moda? Què representa el sector moda a Catalunya? Doncs representa un 7,5% del nostre producte interior brut i és aquí on nosaltres dedicarem tots aquests esforços. En aquest pla d'acceleració de la indústria treballarem aspectes com la integració de noves tecnologies en el sector, la internacionalització, aspectes com la sostenibilitat, etcètera, etcètera. Com ens ho plantegem fer-ho de la mà i, evidentment, dialogant amb el sector. Són ells qui copsen les necessitats que tenen en cada moment.